començar el ple extraordinari número 5 d'aquest any. I com a primer punt de l'ordre del dia teníem el que vam eliminar l'últim ple que vam fer la setmana passada, que és aprovació, si s'escau, del text refós de la modificació puntual de les normes subsidiàries del planejament de la unitat d'actuació o UACIS. Us ho vaig explicar l'altre dia, les modificacions que es volen fer, i simplement és que portem que al seu moment ja es va passar, però com us demanen des de l'urbanisme, que s'ha de fer un text refós, que està presentat el text refós, i és per si l'aprovem o no. Sí, sí. Si s'aprova, no. És allò que vam parlar. Allò que vam estar parlant, aquí vaig a la unitat aquesta d'actuació. Segon punt de l'ordre del dia, aprovació, si s'escau, la modificació de l'ordenança fiscal número 15, preu públic per visites a les coves de Benifallet. L'any passat, me sembla que va ser, l'any passat o fa dos anys, que van modificar les preus, l'any passat, i bueno, ara que tenim la tècnica de turisme, ha vist que hi havia algunes coses que ella creia que s'havien de fer unes petites modificacions, com per exemple, dintre dels preus de turisme, posava carnet de discapacitat però no hi havia carnet d'aturat. I ella considera que les persones que estan aturades també haurien de tenir un petit descompte. Ja m'ha afegit això, o sigui, al mateix preu que posa carnet de discapacitat s'ha afegit el tema d'aturat. I llavors també respecte de les agències, ella també considera que el preu de les agències, ja que elles ens porten gent cap aquí al poble, doncs que hauria de ser una miqueteta més baix. I l'única cosa que ha fet ha sigut baixar una miqueteta els preus aquests. És fer unes petites modificacions dintre del conjunt de preus que hi havia aquí a l'Ajuntament. És a dir, que algunes coses ella considera que s'haurien de fer unes petites modificacions i és el que realment s'ha fet. És mantindre, per exemple, el que vam aprovar l'any passat, si us recordeu que vam dir que les persones que venen del carnet Super 3 tenen el preu gratuït, però clar, si mos veu un grup de crios, per exemple, que tenen menys de 5 anys, no pot ser que aquell grup entri dintre de les coves gratuïtament, perquè no és el mateix que vingui un familiar amb els crios que són de Super 3, que ho tenen gratuït, que vinguin 20 persones, que hagués d'obrir les coves per amb ells, o hagués de fer el llagut per amb ells, ja se'ls fica un preu simbòlic de 2 euros, però que això s'hauria d'aprovar, i és el que ara portem al ple per aprovar totes aquestes petites modificacions dels preus. Són puntualment algunes petites modificacions, no totes. Una pregunta, el tècnic de turisme qui és? La Laura Rodríguez. La Laura Rodríguez està allà a l'oficina de turisme, si la vols anar, és una noia de fora. Ah, és de fora, és que ara t'ho vam dir que no sigui alguna noia amb apellido que no conec jo. Sí, no, és de... Bueno, és d'ella de Barcelona. És de Barcelona, és el meu amic. Se va presentar la bossa de treball que vam fer, precisament vam fer una bossa de treball de tècnica, perquè consideràvem que era necessari en un poble que mou tot el tema, i després també la idea de no només que coves i llagut, sinó si pot aglutinar tot el que és el turisme des del punt de vista general del poble. Consideràvem que era necessari tindre una persona una tècnica, o tècnic, i ella va quedar davant a la bossa. I ella és la que va quedar davant a la bossa. Obrim tots els dies l'oficina de turisme, que així com estava tancada, per exemple, només l'obríem quan arribava la temporada després de Setmana Santa, ara durant la setmana també està obert. Si no, llavors amb allò l'oficina de treball, si no, s'ha obert. Si passo per allà, ja em queda poc, però el poble ciutadà... No, la cosa que la pot ser, està obert. Aquí, per exemple, té cosa per considerar preu de grup ha de ser mínim 20 persones. No sé si a l'altre ja penso que també ja estava, però estava muntat d'una altra manera i el grup també està més clar. S'aprova? Sí. I el tercer punt de l'ordre del dia és aprovació, si s'escau, del preu públic per l'assistència a l'activitat sobre la batalla de l'Ebre amb el llagut de Benifallet durant el mes de juliol. No, durant el mes de juliol que es farà l'activitat aquesta de la memòria democràtica. Si vols ho explicaré. Bueno, és que després que tinguéssiu el coneixement, perquè suposo que tindré més oportunitat encara de poder-ho acabar d'explicar, però segur que l'any passat vam fer les primeres jornades de memòria democràtica. En principi, en el grup que havíem format de grup d'escoltes que vam dir mos esperarem, perquè tot el tema d'investigació va costar molta feina i molt esforç i molta investigació per a poder fer les primeres jornades, però vam continuar pensant des de l'Ajuntament que hi havia la possibilitat de demanar una subvenció de la memòria democràtica, i tenint en compte que nosaltres ja hem fet molt de moviment en tot això i estem d'alguna manera que ho hem treballat, per poder fer aquestes jornades, segones jornades de memòria democràtica, i que com ho hem farà 85 anys de la batalla de l'Ebre, de destinar, no feu, diguéssim, a lo que és la recerca,
sinó fer d'alguna manera el que seria l'homenatge. I una mica pues, treballarem des del punt de vista pues, tot el que és la batalla de la subvenció s'hauria de demanar allà, per tant ja ho havíem d'organitzar i havíem de ficar tots els actes que s'havien de fer. I la idea pues, és fer una diferents xerrades, diferents recreacions, tipus la que vam fer ja l'any passat en Novaco, al lloc on va desembarcar, on va creuar el riu l'exèrcit republicà i bueno, treballar una mica el 85è aniversari. I dins d'això, doncs, com que són les visites a Novaco, com que hi haurà una recreació, doncs vam decidir que s'havia de ficar. L'última vegada va ser gratuït perquè formava part, però aquesta vegada doncs, no seria gratuït perquè ho farem quatre divendres. I potser és una activitat que a la llarga se pot arribar a fer. Simplement era perquè s'havia de fer preu públic. Sí. S'ha posat que el preu serà de 12 euros i llavors aquí sí, tant si és del poble com no és del poble, així com ara les visites del llavor, doncs la gent del poble són gratuïtes en aquest cas, com que la persona que també faci l'explicació i tot també, o sigui, rep una... Es farà quatre vegades, més que una sola se farà quatre vegades. Llavors, doncs, se demana que tota la gent haurà de pagar també. Vale? El preu és de 12 euros. Bueno. S'aprova? Sí, sí. Pues, són els tres punts de l'ordre del dia que hi havia avui. És un ple extraordinari, no hi ha plecs i preguntes. Moltes gràcies a tots per haver assistit i el ple realment s'ha acabat. D'acord? Vale? D'acord. Moltes gràcies.